Hi ha un animal que pot perdre una pota, part del cor o fins i tot teixit del cervell i simplement tornar-ho a crear com si no hagués passat res. No és ciència-ficció ni un experiment de laboratori, és l'ajolot. Regenera ossos, músculs, nervis i pell amb una precisió que encara avui desconcerta la ciència. Mentre altres organismes formen cicatrius, ell reconstrueix estructures completes i funcionals, com si el seu cos conservés el plànol original preparat per utilitzar-lo quan cal. Viu sota l'aigua i manté durant tota la seva vida trets juvenils. No completa la metamorfosi com la majoria d'amfibis i conserva les seves brànquies externes visibles. Però si les condicions canvien de manera extrema i passa molt de temps fora de l'aigua, pot transformar-se en una forma terrestre. Perd les brànquies i adapta la seva fisiologia per respirar fora de l'aigua. És capaç de viure entre dos estats segons l'entorn. La seva biologia és tan singular que s'estudia per entendre com activar processos de regeneració en humans. Perquè l'ajolot no només sobreviu al dany, el reverteix, i tot i això en estat salvatge està en perill crític d'extinció. Un organisme aparentment fràgil que posseeix un dels sistemes de reconstrucció més avançats del regne animal, capaç de refer-se i d'adaptar-se a dos mons diferents. L'ajolot no és sorprenent pel seu aspecte sinó pel que el seu cos és capaç de fer.